com bé ha dit algú, no estem parlant de calderilla, estem parlant de milions d'euros, és a dir, és un tema important, vostès li estan llevant la importància, estan acusant-nos de donar-li importància a una nimietat, i no és una nimietat quan estem parlant de 12 milions d'euros. I a banda, jo els convidaria que no li pegaren tantes voltes al tema, perquè el que s'ha de fer és depurar responsabilitats. Que el Consell Consultiu diga si n'hi ha responsabilitats o no. I ja els he dit abans, és per a claritat i per a bé de tots els membres de la corporació, dels veïns i especialment del senyor Álvaro. I jo els convidaria a que en aquest punt de l'ordre del dia votaren a favor, perquè si estan tan segurs, com diuen, que el procediment va ser impoluto, no tindran cap por a que el Consell Consultiu revisi el procediment i dictamine si era correcte o no el procediment. I vostès han fet referències velaes als tècnics i al Consell Consultiu. Els hem de dir que nosaltres no sabem capacitats per a qüestionar si els tècnics posen una quantitat de confortletes o no. I a banda, el criteri més alt el va tindre el Consell Consultiu, que dirà si s'han comès irregularitats o no i si ha sigut en tots els casos o no en tots els casos. I com nosaltres ni som més aguts que els tècnics ni que el Consell Consultiu, els anem a deixar que treballen. I per això anem a votar a favor. I els convido que vostès també ho facin. I el que m'ha arribat a l'ànima és que vostès diuen que s'inventem punts de l'ordre del dia. Així, els únics que s'inventen punts de l'ordre del dia i plens extraordinaris i necessaris són vostès. Així que no vinguen en aquestes històries, ni se riguen, perquè un ple extraordinari per a tractar temes que no són ni importants ni urgents no està justificat. Aleshores, anem a votar a favor i els convidem a que vostès també ho facin.